En aquest nou programa, Killing Max s'enfrontarà als perills del món animal i us preguntareu com. Ell diu que amb aquestes boletes. També veurem aparèixer cartes de certs animals i com ens trobem a Can Sala, a Montornès, diu que necessita ous. Els trobarà? Killing Mac us ensenyarà com convertir una moneda de 2 euros en 5 cèntims i hem convidat el mag Albert Llorenç, que farà levitar una taula. Tot això i més aquí, a Badabam. No us ho perdeu. Amics, avui hem vingut fins a l'Hotel Rural Can Sala de Montornès. És un lloc que està ple d'animals. Hi ha cabres, burros, gallines... La veritat és que no estic molt còmode. Però bé, jo el que us volia fer és 3 jocs de màgia. El primer, amb aquesta boleta. Comencem! Anna, farem un joc ben fàcil amb una boleta d'esponja. Vull que la miris, que l'examinis, que la toquis, que vegis que no hi ha més boletes dins, que no té forats... És important. Sí, Anna? Està bé, està bé. Genial. Per fer aquest joc no necessitem una piloteta, necessitem 2. Vale? Ai, ja te l'he volat. No, Anna, posa'm les mans obertes. Així. Boleta 1, boleta 2. Quina t'agrada més, la 1 o la 2? Aquesta, la 1. La 1? Molt bé. Mira, Anna, la 1 aquí i la 2 aquí. Fixa, només ets de fer. I la boleta viatja d'aquesta mà aquí. Però el més complicat ve ara, que és com faig. I torna. M'ha colat. No. No passa res, perquè el que passa és que sempre se m'oblida d'obrir la mà. Tornem a provar, tornem a provar, tornem a provar. 1 i 2, quina t'agrada més? La 1. La 1, encara continues amb aquesta. Sí, doncs la 1 aquí i la 2 en aquesta. Doncs fixa't ara, només has de fer. I viatja d'aquesta mà a aquesta altra. Però tu vols veure. Sí, clar. Només s'ha de bufar perquè la bola realment viatgi d'aquesta mà a aquesta altra. Però ho podem fer més difícil. Sí. Anna, obre les teves mans. 1 i 2. Quina t'agrada més? Jo, la 1. La 1. Sí, sí. T'has empenyat, eh? Sí, sí, l'he agafat carinyo. I la 2... Agafa, aquesta la guardaràs tu. Apreta ben fort, que jo no m'apropi. Tanca la mà. Perquè una la tinc jo i l'altra la tens tu. Saps el que realment és màgic? Que jo bufo i la meva bola viatgi a la teva mà. Però podem complicar més encara. Podem complicar-ho més, fixa't. Perquè aquestes dues, apreta ben fort i tanca. Per què? Perquè el curiós no és que tinguem una, que tinguem 2. Que fem així, obre i apareix. Hola! Aquestes pilotes. Moltes gràcies, Anna. Moltes gràcies. Molt sorprendent, tot això. Ara ve el més complicat, i és quan faig i torna. M'ha colat. No. Clar, però perquè... Quasi, però no. No, és perquè no t'he ensenyat quan estaven aquí. Clar. Posa'm les mans obertes. 1 i 2. Quina t'agrada més? La 2. Vale, la 2. Doncs la 2 me la quedo jo i la 1 vull que la guardis tu ben fort, que jo no m'apropi. Per què? Perquè el màgic no és que a mi em viatgi una bola d'una mà a l'altra, sinó que bufant la meva bola desapareix i va a la teva mà. Jo. A la teva mà. Impressionant o no? Sí, sí. Doncs mira, el bo no és que jo tingui una boleta i passi a la meva mà, la 2, sinó que bufant la meva bola desaparegui. Què hi ha aquí? Les boletes! Molt bé, sí. Perquè el bo no és que tenint una boleta jo te la passi a tu. El realment és que increïble és que per acabar el joc només s'ha de fer així. Obre. I mira tota la boleta que apareixen! Molt bo, molt bo. Molt bé. Només s'ha de fer així. Obre. Ai. Ai! Hi ha quin munt de boletes! I per tu, toca! Obre la mà. 2, ¿no? Toma! ¡Wow! No veas, han creado. boletas. Juntas no pueden estar, ¿eh? Y no sé por qué, por arte de magia, la bola 2, que es la que he cogido, se iba a la mano derecha con la bola 1. No sé, sorprende. I ha sigut impressionant. I després ha aparegut 5 boletes de golpe. I al final del truc, doncs, la boleta aquesta que tenia jo a la mà, de sobte ha fet així, i en tenia moltes a la mà, tenia 4 o 5, i no sé, no, màgia, no tinc res més a dir.
No, es un secreto que tiene la magia, no lo sé. Avui tenim de convidat a l'Albert Llorenç, que és de Sabadell, Exacte. de Sabadell. Una pregunta que tinc, en què t'inspires per fer els teus números? Doncs, vaja, m'inspiro en diverses fonts, es pot dir. Per una banda, a mi m'agrada molt, diguem, el que seria la ciència-ficció, per tant, en molts dels espectacles intento posar coses de ciència-ficció. En l'últim d'ells és un espectacle sobre el viatge en el temps, per exemple, però moltes vegades m'inspiro en coses molt quotidianes. Per exemple, en què fem, perquè tots ho fem, quan ens estem preparant abans d'una primera cita. I és el número precisament que ens portes avui, veritat? Exactament. Aquest és un número en el qual què passa just abans, tota la preparació, tots els nervis que passes abans i el que surt bé i el que surt malament de la primera cita romàntica amb una noia. Què tal estic? Bo? I ara? Molt bo. I ara? Boníssim.
Us presento el meu amic Romario. Romario és una de les cabretes que hi ha aquí a Can Sala i m'ajudarà a fer un joc de màgia. Què creieu? Jo no ho tinc molt clar. Tu què dius, Romario? Clàudia, mira, farem un joc amb una baralla de pòquer, cartes de pòquer. Hauràs d'agafar una i intentaré saber quina és. Vale? Mira, jo vaig passant cartes, tu em dius Clàudia... Clàudia? Clàudia. Digue'm ja quan tu vulguis. Ja. Per aquí? Perfecte. Aquesta no, que ja l'has vist. Aquesta. Vull que l'agafis, que l'ensenyis a elles i a la càmera. Estem? Que em giro, Clàudia, deixa-la per aquí. I el que farem serà barrejar una miqueta. Mira, barrejarem bé, que estigui ben barrejada. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Sí? Te'n recordaràs de la carta? Molt bé, barregem bé, que estigui ben barrejadeta. I ara ve el bo, Clàudia, fixa't. Només s'ha de fer. Mira, 1, 2, 3. I la teva carta desapareix. Mira. Fixa't que no hi és. No hi és. Mira, la teva carta marxa. I on marxa? Mira, fixa't, res a les meves mans, És que veig allà que hi ha una cabra que està buscant alguna cosa. Mira. Mira. Fixa't. Romario, què estàs buscant? Mira. Hi ha una carta aquí entre el menjar. Rei de diamants. Mira aquesta? Sí? Molt bé, Romario. Molt bé, campió. He agafat una carta i se l'he ensenyat a tothom. L'he tornat a deixar amb els altres i després ha desaparegut la carta de la barrella de les altres i ha aparegut el menjar de les cabretes. Mentre que jo no la vegi, perfecte. La tenim, Sergi? Molt bé. Deixa-la per aquí, perquè el que farem serà barrejar una miqueta, que estigui una miqueta ben perdudeta, així. I fixa't, no em moc ni faig res. No haig de fer absolutament res, només haig de fer 1, 2, 3 i la teva carta desapareix. Mira. La teva carta marxa completament de la baralla. I on va? Doncs veig que les cabres estan buscant alguna cosa. Mira, vull que m'acompanyis. Veig que hi ha una cabra aquí que està buscant alguna cosa, per aquí. Fixa't. Hi ha una carta aquí entre el menjar. Mira, el 8 de cors, era aquesta? Sí. Doncs genial, molt bé, Romario. El Romario és el que troba les cartes sempre. I ara ve la màgia, fixa't. No faré res més. Mira, David, només haig de fer així. I la teva carta desapareix. Però desapareix de veritat, mira. Vull que vegis que no està, o sigui... La teva carta marxa completament de la baralla, completament. Però, mira, vull que vegis una cosa, acompanya'm, perquè veus que les cabres estan com buscant alguna cosa? Un moment, a veure si em deixen. Què esteu buscant per aquí? Mira, hi ha una carta que apareix entre totes. Mira aquesta. Mira aquesta? Sí? Sí, veritat. Les cabretes l'han trobat. Molt bé, Romario. Molt bé, Romario. M'ha fet triar una carta, l'han triat, ha barallat y ya no estaba. Y de repente ha aparecido donde están comiendo las cabras. Yo no sé si ha sido el mago o ha sido la cabra la que ha hecho la magia, pero le ha salido bien.
Com cada setmana a Badabam us ensenyem un joc de màgia perquè practiqueu a casa. El d'avui és molt fàcil i molt ràpid. Fixeu-vos bé, tinc una moneda de 2 euros. La posem aquí a la mà. Només s'ha d'apretar una miqueta i es converteix en una de 5 cèntims. Fàcil? Us explico com va. Jo el que tinc són dues monedes, una de 2 euros i una de 5. I per aquí, cinta adhesiva de doble cara. El que hem fet és tallar un tros de cinta i l'hem enganxat aquí, a la mà. I hem posat la moneda de 5 cèntims i la de 2 euros a sobre. I no es veu. Quan posem la mà a sobre, apretem ben fort i la moneda de 2 euros s'enganxa. No té més, vigileu i no obriu la mà. Ara només queda practicar i fer-ho als amics. Pel següent joc necessito una bossa i un ou. Aconseguir aquí un ou és fàcil. Anem a complicar una miqueta més, perquè... Senyor, que em podria ajudar un moment? Bueno, Marc, Un plaer. farem un joc de màgia aprofitant que estem aquí a Can Sala amb una coseta una miqueta especial. I és que, primer de tot, tinc una bossa, però necessitem un altre objecte per fer la màgia, i aquest objecte el posaràs tu. Vull que miris cap endavant, vale? Que posis els genolls així una miqueta cap endavant, el braç així cap enrere, així, el coll cap enrere, i has de fer, Marc, co-co-co. Vinga, va. Co-co-co. I encara que sembli mentida, Marc, fica la mà. I senyores i No pot ser senyors... que ho hagi fet jo, això. Un ou! Un ou! Però un moment, Marc, perquè ara ve el joc. Només necessitava l'ou. Aquest no és la màgia ve ara. Atenció, aquest joc es diu la desaparició de l'ou del Marc. Marc, atenció. Que els necessitava tots, eh? Sí. Atenció, Marc, ou dins de la bossa. Això és molt ràpid, eh? No t'ho perdis. Els treu la mà molt ràpid i l'ou On és l'ou? desapareix. On és l'ou? No ha colat? No ha colat, un moment, no ha colat. On està? Jo diria, on el té l'ou? On el té? Aquí? No. A l'altre? A l'altre gent. Tampoc? No, saps on està? Apareixen sempre, fixa't, fica la mà. I l'ou està dins de la bossa. Dins de la bossa. Mira, poseu una miqueta cap allà. Ho he vist. Mira, Marc, Molt bé. us explicaré. És l'únic joc que explico com funciona. Vale, Marc? Explicaré com funciona. No té molt de misteri. Jo fico la mà dins l'ou. Quan trec la mà, tothom pensa que porto l'ou a la mà. I és veritat, el porto. Faig veure que el deixo aquí, I tothom mira aquí. tothom mira aquí, jo agafo l'ou i el torno dins la bossa. No és complicat. Doncs ara que ja el sabem, Marc, el tornem a fer. Vale? Com era? Ou dins de la bossa. I què fèiem? Trèiem la mà amb l'ou. Sí. O no, Marc, a vegades la màgia existeix i no hi ha ou dins, no hi ha fora i no hi ha ou a cap. Ho he vist. Però l'ou està on estava al començament. I on estava? L'he dit meu. Amigo! Sí. Genolls cap endavant, braços cap enrere i co-co-co. Co. Ja està, Marc. El veus? Perquè està en forma invisible, per això no el veus. Agafa el Marc. I ara quan digui 3, el tires per l'aire i l'ou apareix dins de la bossa. Vale, Marc? A la de 3. 1, 2 i 3. I em sembla que he escoltat alguna cosa. Fica la mà i, senyores i senyors, un aplaudiment ben fort pel Huevito. Molt bé, senyor Marc. Has vist quina màgia t'ha fet? Killing Mac m'ha fet pondre un ou. Per estrany que sembli, m'ha fet pondre un ou. I la bo és que després me'l volia fer desaparèixer i m'ho ha fet com a 3 vegades. 3 vegades m'ha fet desaparèixer l'ou i al final ha tornat al seu lloc, l'ou diu. Que és el que es veu aquí. Bea era? Sí, Bea. digues. Bea, mira cap endavant, genolls cap endavant, braços cap enrere i coll cap enrere. Ja has de fer co-co-co. Co. Ho veus? No? L'ou. Mira, agafa un moment. Llença'l cap amunt, ja veuràs com apareix. Mira. I em sembla que ha caigut alguna cosa. Mira, fica la mà. Un huevito.
Un huevito, fixeu-vos. Que xuli. Doncs mira, anem a fer un joc. Espera. Sí? Ja l'has tocat? Molt bé. Doncs mira, farem un joc amb aquest ou. Mira. A veure, mira. Farem desaparèixer l'ou. Fixa't, ou dins de la bossa. A veure si el veieu. Es fa així molt ràpid. I l'ou desapareix. Calla. On està? On està? No, aquí no. Ah, l'altre. No, mira. No està. Desapareix perquè va parar sempre al mateix lloc. Fica la mà. A veure. I l'ou dins de la bossa. És fàcil, ara que ja sabem com va, Antonio, el fem l'últim cop. Ou dins de la bossa. I què fèiem? Trèiem la mà amb l'ou, o no? L'important és mostrar que a vegades la màgia existeix i no hi ha ou dins, no hi ha fora i no està en cap lloc perquè desapareix. Però clar, ara l'Antonio està dient on està el huevito. L'ou està on estava al començament, Antonio. Genolls cap endavant. Braços cap enrere. Coll cap enrere. I co. El veus? Perquè està en forma invisible. Antonio, agafa. Quan digui 3, el llences per aquí i l'ou apareix. A la de 3. Vinga, va. 1, 2 i 3. I m'ha semblat escoltar alguna cosa. Fica la mà. I senyores i senyors, el huevito de l'Antonio. Moltes gràcies, Antonio. Lo hemos lanzado para arriba y el huevo apareció dentro de la bolsa. Lo hemos lanzado invisible y ha aparecido en la bolsa. Porque existe la magia. Sí. Sí, existe la magia. Y me lo he pasado muy bien. Luigi, Mario, Luigi, Kiko. Oh! Mariano, quina carta havies escollit? El 7 de corador. 7 d'acords. Senyores i senyors. 7 d'acords. Me ha encantado. Me ha gustado mucho y quisiera ver más cosas de estas así.